Ciutadella vol aprofitar aquesta superfície que quedarà lliure i que tant li ha costat expropiar. A part dels jutjats, que es construiran en aquest extrem del perímetre, l'Ajuntament vol començar a planificar la situació sociosanitària del futur. Perquè hi ha gent que tenim ara en el geriàtric, no tindríem per què ser-hi. No, però perquè hi ha gent que és totalment autònoma. Després també ens trobam amb que gent, jo que sé, que estan ara en el centre de Sant Miquel, quan tenen 65 anys, ja no hi poden estar. I llavors aquella gent també hem de pensar en aquesta gent, les necessitats que tenen. Paral·lelament, fa passes endavant per construir els jutjats. Ara que compleix tots els requeriments, ha demanat a Justícia que inclogui una partida en els pressupostos dedicada a construir aquí els jutjats. Per poder començar a fer front a en el procés de l'edificació d'uns nous jutjats aquí a Ciutadella. Expropiar els terrenys de Santa Rita, inclòs on s'alça el centre sociosanitari, ha costat a l'administració pública 4,7 milions d'euros.